Àfrica, l'origen dels temps. Per aquesta música. Plano aeri d'una manada de girafes corrent. Plano general del sol ponent-se a l'horitzó al costat d'un baobab a contrallum. Nens pobres corren jugant vistos d'esquenes. Un d'ells porta una samarreta del Ronaldinho. Es giren. Al final no era un nen, era un senyor de 45 anys amb raquitisme. Àfrica. És important en un documental sobre Àfrica dir moltes vegades la paraula Àfrica, perquè l'espectador no es pensi que està a Calaf.